Soc la Julieta, soc l'encarregada de l'àrea comercial del Centre Especial de Treball. Nosaltres treballem des de l'any 2013 per donar ocupació a persones amb diferents graus de discapacitat i el que fem és oferir serveis de confecció per a empreses, dissenyadors, institucions que volen treballar amb un projecte d'economia social com el nostre. Estem confeccionant més de 1.000 davantals per nens que seran regal per les famílies dels treballadors de la Diputació. I el que sempre procurem és que els nostres proveïdors, tant de teixit com de fornitures, siguin el més propers possible a nosaltres. El teixit dels davantals té el certificat d'Oikotex, que significa que està fabricat sota condicions justes i sostenibles. Com a Centre Especial de Treball, una nova línia de producte, que és la nostra marca pròpia de motxilles i complements, que es diu Vora, Vora Barcelona, i de moment es pot comprar aquí al nostre taller, ens podeu visitar quan vulgueu, o a través de la botiga online. I la marca Vora vol ser una marca, com el seu nom indica, una marca de complements fets molt a la vora, perquè els dissenyem aquí, els fabriquem íntegrament al taller i també sempre busquem la traçabilitat total del producte, des del teixit fins que arriba a les mans del consumidor final.